del Bulletin of Atomic Scientists. Per demostrar la proximitat de la humanitat a l'aniquilació total, la maneta del rellotge sembla que s'està movent cap a la mitjanit. Allí on hi havia camps i terres buides, els suburbis ara no semblen tan aïllats en l'espai i en el temps. Però hi ha algo mític sobre la idea d'una civilització avançada que desapareix a la nit en algun cataclisme. I nomenada després dels lèmurs que la van poblar, el continent de Lemúria es diu que havia desaparegut a l'oceà Índic segles abans del començament del registre de la història. Un centre utòpic. Però com un altre Atlantis, els contorns i les fronteres de Lemúria ja no estan sotmesos a les restriccions físiques de la geografia. La Lumèria podria estar a qualsevol lloc, des de Long Island a New York City. Lemúria és una illa fantasma, un d'aquells acords que a vegades passen i continuen durant segles. De fet, l'escala del temps, al pas de milers d'anys, queda trencat pels successos d'una sola nit que va empènyer els lemurians molt més enllà de les calibracions del progrés humà. Ja està molt bé, però estem parlant dels Estats Units d'Amèrica i les coses són diferents aquí. El 1947, al mateix temps que es construïa Levittown, David Hankins va situar un solar de 97 acres a Pleasantville, Westchester. Aquest projecte de vivendes es coneixeria com Usonian Homes 2. El nom i el disseny venien de l'arquitecte Frank Lloyd Wright's plan de Usonia, una colònia de cases individuals elegants però senzilles. I era una combinació de les paraules Utòpia i USE. Les vivendes de Usonia estaven i estimaven la terra, diu el Wright, amb un nou sentit d'espai, de llum i de llibertat. I aquell novembre, el centre Broadway Crenshaw es va inaugurar al públic al sud de Los Angeles. Ocupava 550.000 peus quadrats amb 13 acres de pàrquing, un magatzem que era Woolworths i un conjunt de tendes més petites i un supermercat. Per altra part, la datació per carbó no es va utilitzar per primera vegada el 1945 per a fi d'establir una antiguitat i moltes vegades la realitat dels artefactes històrics. És com un recordatori de que la nova època fabulosa ja s'estava començant. Però direm que Lemúria sí que va existir una vegada. Es va reconstruir amb formigó prefabricat, amb un totxo pla i amb paret de mamposteria. Aquest somni pot ser vostre, sense cap dipòsit.
El progrés és la preocupació dels sers inferiors. L'Emòria comença i acaba. Ni creix ni es desenvolupa. Les meravelles de l'edat moderna requereixen algo més. La primera càmera Polaroid es va presentar a Nova York a 1947, mentre els contrastistes militars Raytheon van presentar la idea del forn de microones. A Califòrnia, la corporació elèctrica Ampex demostra i presenta el seu model 200, una gravadora, la primera màquina professional per un ús comercial. I a poc entrem en una casa en la que entrem a través de l'edat de les tecles i els botons. Per tant, no és sorprenent observar que algunes de les estructures, organitzacions més importants es van denunciar com el complex militar industrial. La Comissió d'Energia Atòmica va assumir el control civil actiu del programa nuclear d'Amèrica el primer dia del 1947 i el projecte RAN de les forces aèries de científics i matemàtics va començar a poc la seva incorporació com una empresa sense ànim de lucre amb base a Santa Mònica, Califòrnia. A la seva primera publicació encarregada al Major General Curtis sobre la viabilitat de donar voltes a la Terra als satèl·lits es va publicar al maig del 1946. Especulant sobre el disseny potencial i l'ús d'un satèl·lit fet per l'home, tenim aquí aquesta nau espacial, que és la primera de molts informes de la RAND, explorant les possibilitats de l'home a l'espai. La seva portada, el món i la quadrícula matemàtica presenten la relació entre ells. Una de les maneres més senzilles i les expressions del pensament humà més simples, aquesta quadrícula presenta una reflexió perfecta dels temps. Els seus vectors reafirmen la connexió entre les divisions suburbanes de Levittown i les línies de latitud i longitud del globo terràqueo. Una persona que va estudiar més a fons aquesta quadrícula és James Libb, el cap de projecte RAND de la divisió de míssils. Ja que controlar els elements és un índex fiable del progrés material, va dir el 1940, la nació que aconsegueixi aquests avançaments al viatge espacial serà reconeguda com a líder mundial en quant a tècniques militars i científiques. Per visualitzar l'impacte al món, podem imaginar l'admiració que es va sentir i que se sentiria si els Estats Units descobreixen de repent que alguna altra nació havia aconseguit llançar un satèl·lit. El futur ja és aquí, és simplement una qüestió d'abordarlo i tractar-lo.